Bon dia. Avui, com us deia, faig un bonus track de Barnús perquè els divendres no acostumo a venir. Ja ho sabeu, que els divendres és un dia que no faig Barnús perquè ja ens hem d'encarar la setmana i també perquè, que carai, no es pot fer tant Barnús tantes vegades a la setmana. Per tant, els divendres no faig Barnús, però avui és un dia especial perquè avui és el dia Purple, és el dia lila i per tant avui fem un Barnús dedicat al Purple Day, no? Que és aquest dia lila, i qui té el color lila en la seva història, a part de el color purple. Espera que agafo Jo vaig sortint de plano perquè és quan agafo un plat per posar les verdures, perquè jo he començat, aquí veus, he començat a tallar la col lombarda i estava explicant que avui és el dia Purple i que per això, doncs, avui feia el Barnús per dedicar-lo aquest dia amb verdures d'aquest color o amb aliments d'aquest color. I m'agradaria, doncs, perquè ens expliqui millor el projecte, si jo puc, tu també, convidar ara 3-4 minuts en David Sanauja que ens expliqui per què ells han triat aquest color, quin és el seu projecte i què és el que commemoren o celebren avui. Per tant, jo espero que a veure si me'n surto. Mira, David, em sembla que tu m'has de sol·licitar entrar, crec que aquesta és la història. Em sol·licites entrar perquè no et pensis que sóc una gran experta en tot plegat i em sembla que no ho he fet mai i em sembla que m'hauré de posar les ulleres i em sembla que tot plegat se m'està complicant, però tu veure com ho fas això, tu em sembla que fes això, hola, què tal? Intentes fer la sol·licitud, a veure, no. Intenta-ho fer, a veure si ens en sortim perquè no sóc una gran experta, estic tirant enrere, a veure si tu m'has sol·licitat o com es fa això. A veure, fes-les fes això, fes-ho. David, intenta sol·licita, a veure aquí, no, a veure si ens en sortim. Sóc jo, diu que sóc jo que haig de sol·licitar. Vale, a veure com es fa. Aquesta és molt bona, A veure, vale, enviar invitacions, t'envio, vale, perfecte. I tu entres. És que l'altra vegada que ho vaig fer una cosa així, també. Ja sóc aquí. És que no ho acostumo a fer mai. Escolta'm, t'haig de dir una cosa, no sé què tens, però se t'està acoplant, Em sento a mi. A veure si ara millor. Ara millor? Bueno, no, se m'acopla, és igual. Jo estaré callada i ja està. Vale? Tu expliques el projecte, jo només una cosa, explicar què és el que estic tallant. Estic tallant la col lombarda, que em sembla que m'havies de sol·licitar mi o sí, que no sé com ho hem fet, però igual. Tinc la col lombarda, ara ja tallo una albergínia, només tallo l'albergínia. I la col lombarda, i després també tallaré una mica de fonoll de bulb, doncs tu vas explicant, vale? I així tallo. Mira, que em diuen que estic fosc, m'amoco una miqueta, a veure si aquí tinc més llum. Aquí sembla que estigui millor. Primer de tot, Ada, agrair-te de tot cor que hagis volgut col·laborar i ser una de les nostres ambaixadores. L'Ada ens col·labora en moltíssimes coses, ens ajuda molt a la nostra associació, que és Si jo puc, tu també, #Epilep. Nosaltres ens dediquem a visualitzar i naturalitzar aquesta malaltia que es diu epilèpsia i llavors el Purple Day és un dels dies internacionals perquè una noia que va decidir que es vestiria de color porpra per justament visualitzar, per explicar que tenia aquesta malaltia. I a partir del 2008, que és quan ho va fer aquesta noia, ens hi hem unit tots, totes les associacions, ens hem unit aquest dia. I avui tots ens vestim de porpra i expliquem que nosaltres tenim aquesta malaltia i així. Nosaltres, per visualitzar, setmanalment fem caminades, fem activitats, estem a totes les xarxes socials perquè la gent ens conegui i la gent naturalitzi
aquesta malaltia. Vale? I llavors l'Ada és una de les nostres magnífiques ambaixadores i ens ajuda amb totes aquestes coses que ens fa i està aquí presents. No parlo perquè s'acopla. Per això Vale. perquè es repeteix i la gent es mareja. Per això et deixo parlar i que t'expliquis bé. A veure, que farem una cosa, a veure si va millor ara. Hola? Ara em sentiu millor? Sí, ara està perfecte, ja està, que s'acoplava. Ara està perfecte. Estava callada i tal. O sigui que jo he dit el dia lila i m'he equivocat, veus? Havíem de convidar el David perquè si no, jo no ho explicava bé. Jo deia, el dia lila és el dia porpra, que és diferent, el color és diferent, el lila és més clar. El porpra és aquest color, precisament, el color porpra és aquest. Però és veritat que, veus, fins i tot amb això ens has encès la llum, com a mínim a mi. M'has il·lustrat. Molt bé. No, però les dones veieu més colors que els homes són més simples. Però a vosaltres on esteu? A les caminades crec que les fas a Tarragona, oi? A Tarragona, i llavors l'única... Clar, amb això del confinament encara ens hem pogut moure menys. Però la intenció és que si la gent ens vol que anem a algun lloc, no tenim fronteres. Vull dir, en principi l'associació pertany a Tarragona, però ens anem movent per tota la província i per on faci falta. Un dels punts forts, per exemple, és la recaptació per fer investigació. I llavors això recaptem de tot arreu i ho portem a l'hospital que ens demanin que necessiten aquest finançament per a algun projecte en especial. Per tant, el seu objectiu és visibilitzar l'epilèpsia i empoderar-la, en el sentit que els malalts i les malaltes d'epilèpsia són persones que són absolutament capaces de fer moltíssimes activitats o una vida pràcticament normal, diguéssim, no, David? I tant. El que justament és això el que volem, i quan fem formació a les escoles, per exemple, ahir vam estar a un institut explicant que era aquesta malaltia, i el que volem dir és això, que cada un al seu 100%, com qualsevol altra persona, pots arribar tan lluny com tu vulguis. Ningú t'ha de marcar fins a on. Per exemple, avui portes un barnús preciós de la nostra amiga Maria. La Maria també té epilèpsia i ella fa aquests dissenys que són preciosos. Vull dir que estic molt content que avui t'hagis posat aquest barnús perquè ho hem lligat tot. Molt bé, Ada, molt bé. Ho hem lligat. Sí, la Maria és una persona extraordinària que em va fer aquest barnús i un drap, i un drap preciosos. I pel Santi també, no te'l oblidis. El davantal, el Santi, que les carnívores. Escolta, David, jo continuo amb la recepta perquè si perfecte. No farà tard i què, doncs, només que seguiu així jo puc jo també i així estareu al cas de totes les activitats que fan i de totes les iniciatives que porten per visibilitzar, com diem, i normalitzar aquesta malaltia que és tan neurològica. propera. I tant. És una de les més comunes de les neurològiques, vull dir que passa, diuen que uns 65 milions de persones al món tenim epilèpsia, vull dir que és un 5% de la població més o menys, vull dir que Déu-n'hi-do. Per als més petitets fins i tot tenim un superheroi, que és el superepilep. Vull dir que hem contemplat totes les edats, totes les maneres de poder visibilitzar, i la nostra associació som un pèl raros, perquè, com que creiem en un món inclusiu, no tothom que forma part de l'associació té epilèpsia, però el que volem és que justament arribar a tothom i que tothom col·labori. I això també és una cosa que a nosaltres ens agrada destacar, que qualsevol persona pot venir amb nosaltres a fer una caminada, a fer una activitat i a gaudir del dia. Molt bé, doncs gràcies, David. Continua amb la recepta. Moltíssimes gràcies, Ada. Estem en contacte. Vinga. Fins aviat. Gràcies. Adéu. Adéu. Doncs, com dèiem, em sembla que has de penjar tu o com va? O t'haig de penjar jo? Ah, no, ja està. Hola! Bueno, doncs ja, mira, mentre jo acabava de tallar aquests ingredients, doncs en David ens ho ha explicat perfectament i així estem
el cas del per què avui estic fent el barnús i perquè aquesta recepta que farem, que mira, que és una recepta que hem fet a partir, jo ja tinc aquí bullit perquè és un procés llarg, arròs vermell, en diuen, és arròs vermell, veieu, arròs vermell ecològic, que té és un arròs integral, és de Spin Food, que també és una iniciativa molt interessant, i, bueno, vull dir, me l'ha proveït Spin Food, i aquest arròs necessita 3 hores de remullat, l'he tingut 3 hores en remull, perquè és un arròs integral, que és bastant fort, i després l'he bullit durant 30 minuts, val? I ja està, i l'he refrescat immediatament, ja el tens així a la nevera i va sortint. És ideal per fer amanides i per fer saltejats. I ara passarem a l'altre set i farem el saltejat en qüestió perquè ja està, perquè ja tinc totes les coses tallades i això serà un saltejat que anirem posant coses, com sempre. Val? Doncs vale, ara em preparo l'altre set i ens posem a preparar això. Què tal? Bueno, ja ho heu vist, Aquest país és un país que es mou, és un país solidari, i és un país que es mou i és un país amb iniciatives. I aquests dies, o aquestes iniciatives com la del David, aquestes associacions com la que el David ha impulsat, doncs són fonamentals perquè si no, no ens fem sensibles, no coneixem, perquè el desconeixement fa això, saps? Fa aquesta manca de... El desconeixement fa tenir por de les coses i això, doncs, a base d'anar-ho mostrant, d'anar-ho explicant, doncs ens anem familiaritzant, es van visibilitzant i doncs anem comprenent i acostant-nos-hi. Bueno, ara aquest plat que farem avui és molt senzill, vale? Només es tracta d'agafar una paella, que si pogués ser un wok també, i anar-hi posant coses. Val? I això fem. Primer començarem amb la col llombarda. Anirem amb aquesta col llombarda tan bonica, preciosa, que he tallat, veus, he tallat tipus juliana i la posarem. Val? Ara simplement no cal ni que... Avui farem un plat molt senzill perquè havíem de deixar que entrés en David, perquè en realitat per això ho fèiem i no ho he volgut complicar. Per tant, és el que us dic, farem un saltejadet d'aquests bàsics, tranquils, sense patir, i anirem posant coses. Què hi posarem? Doncs aquesta col llombarda, que esperarem una mica que es vagi estovant, i un cop la tinguem una mica estovada hi afegirem també l'albergínia, i anirem afegint també, i posarem també el fonoll, que són coses que jo tinc a casa, Avui, aquesta vegada, tenia aquest fonoll, aquest bulb de fonoll, veus? Que és un producte boníssim, tornem a estar amb els enlluernats, és un producte boníssim però que satura molt, és molt saturant, o sigui, té molt aroma i s'ha de vigilar. O fas un plat directament de fonoll, és a dir, per exemple, jo faig un guisadet de fonoll que potser vés a saber si demà dissabte surt, però que m'agrada els dissabtes fer coses dolces. Però bueno, sí, a veure si l'haig d'anar liquidant aquest fonoll, i per tant potser faig aquest estofat, o sigui, fas un plat que dediques totalment al fonoll, o si no, si l'integres amb altres plats, has de vigilar perquè el seu aroma, la seva intensitat és potent i llavors en comptes has de posar una mica per aromar, per aromatitzar, però si en poses massa empodegues. Aquest és el perill dels aliments que són molt determinants. Hi ha una sèrie d'aliments que són com... És com si quan tu fas una festa. Tu fas una festa, no? Bueno, quan podíem fer festes, ja ho sé que ara no fem festes, però bueno, en aquella època, que ja sembla tan llunyana, però que només fa un any, que fèiem festes, i tu quan convidaves a la gent sabies que havies de una mica compensar-ho, això. Si tu posaves dos graciosos, ja tenies allà el guió muntat. Si posaves cap persona d'aquestes que porten una mica sempre l'iniciativa, que sempre són els showmans, els abrandats i tal, doncs podria quedar una mica sosa. Llavors, què havies de fer? Havies de buscar un conjunt de gent, a part de que si fossin amics i afins, però que tinguessin que fessin totes aquestes equilibris, no? Bueno, o si no, quan preparaves les taules, doncs també. Això ha d'anar a poc lent,
sense posar aigua. A mi que quedi una mica cruixent tampoc m'importa, al contrari, m'interessa. Ara hi posarem l'albergínia, també tal qual, i aquí potser haurem d'intensificar una mica tal qual, amb la seva pell i tot, perquè l'hem rentada i ja està. Això què ha passat? Està molt gruixut. Doncs amb aquest saltadet que farem és com una festa. Tu vas convidant aliments que fan que quedar-te bé, no? Alguns són més intensos, altres són més àtons, però que si no tinguessis, si fos un plat ple d'intensos, això seria una bomba. Si fos tot àton, doncs seria avorrit. Llavors has d'anar jugant amb aquestes històries. I després, la traca final o la cosa final, que són els aromes diversos. Amb l'albergínia vigilem molt, perquè quan nosaltres coem albergínia a la paella o fregida, acostuma a absorbir molt d'oli. De cop i volta l'oli ha desaparegut i l'albergínia sembla assedegada, sembla que estigui demanant oli. Però de cop i volta, quan ja està cuita, comença a treure l'oli. Llavors, té aquesta doble... té aquesta història que has de vigilar. La col lombarda, jo vaig això que faig sempre, que vaig d'un lloc a l'altre, té la capacitat, és molt, si alguna cosa té és el seu color. Avui és el dia porpra i la col lombarda és porpra. O sigui, això sí que ho té. I va tacant-ho tot. Ens tacarà també, d'aquí una estona, l'albergínia, la part blanca de l'albergínia. Com sabem si una albergínia està cuita? Doncs ho veuràs perquè la part blanca, aquesta part blanca, va canviant de color. Passa del blanc al transparent. I quan veus que està totalment transparent i tova, és que ja la tenim cuita. Tot i això, com que anem fent feina nosaltres, ara serà el moment de posar-hi el fonoll, que hem de vigilar perquè m'he passat de tallar-ne, No en posarem tant. Perquè, a més, passa una cosa amb la col lombarda. La col lombarda és tan massa prudent, perquè la col lombarda el que li passa és que perd molt volum i ens quedarà pobreta poc... al final no tindrà cap mena de protagonisme. Aquí he badat perquè redueix molt. Hauria d'haver posat una quantitat més gran. Però bueno, ja això ja ho tenim. A poc a poc, sobretot que la col no perdi el color i és una cosa que m'està fent. Per tant, ara hi posarem la ceba, perquè si no podem viure sense... Jo amb un saltadet sense ceba estic vigilant perquè la col lombarda se m'està desapareixent, la lombarda, tu. M'està desapareixent i haig de vigilar. Poso la ceba, poso una mica d'oli d'all i julivert i... Home, només faltaria l'oli d'all i julivert, hombre! Què faríem sense això? I ara ja gairebé ho tenim, Aquí he posat alegrement, A vegades som més prudent, aquesta vegada he posat alegrement. I ara ja ho sabeu, quan poses l'oli d'all i julivert, la cosa ha d'anar ja seguida. Perquè si no va seguida, el que li passa és que es crema l'all. Llavors, o has d'estar molt pendent o ja la cosa ja va seguida. I ara jo hi posaré, per posar-hi més coses, mira, tinc aquí uns tirabecs, que són 3 tirabecs pobrets, els hi afegiré, només em quedaven 3 tirabecs. També hi posarem els tomàquets secs, que cada dia surten, però ja s'acaben, I prometo que quan un cop acabats ja no en posaré més, però m'ha semblat que hi quedaven superbé. Ja sé que soc passador amb això dels tomàquets secs, però és un recurs per mi, saps què et vull dir? I per tant van sortint. També el seu oli, tot això ja està liquidat. I ara el que farem serà posar-hi també una miqueta, que avui també sempre vaig amb presses, posar-hi uns bolets de conserva que estan fets en escabeig. Mira, del Mas de Tros. Uns bolets de Mas de Tros que estan fets amb escabeig i que penso que aquí, amb la col lombarda, i tot plegat i quedaran superbé. Per tant, si recapitulem una mica, havia de ser de color purple i acaba sent multicolor, però és una mica el missatge també. Si el vull justificar. Quin és el missatge? Doncs que la vida de les persones que pateixen
l'epilèpsia o qualsevol malaltia, el que lluiten, qualsevol malaltia, el que lluiten sempre és en tenir una vida plena de colors, no? És una vida plena, una vida plena. I hem començat pel purple, que és el dia que ens ocupa, però acabarem amb una recepta plena de color, val? En homenatge. Llavors ara hi posarem aquest arròs, que com us dic és un arròs que està ja bullit, li posarem, i ara sí que haurem de posar-hi sal i coses, perquè si no ens quedarà, tot i que té totes aquestes verdures i els bolets, que són super saborosos, perquè aquests bolets a més tenen un vinagre. Per tant, una cosa, només una cosa, estan fets amb escabeig, una cosa, jo hi he posat força oli, perquè la idea és aquesta, que quedi ben amarat d'oli, no sé si es veia, però aquesta era la idea, que quedés ben amarat d'oli, d'acord? Bueno, doncs hem posat la col llombarda, l'albergínia, el fonoll, que el tenia a la nevera, 3 tirabecs, que veus quin color tan bonic tenen, també, que hi destacaran. 3 tirabecs, els bolets amb escabeig, una mica de ceba sofregida, oli, gall i julivert, 2 tomàquets secs, tot això hi he posat. Els bolets amb escabeig, ja ho he dit, i ara ja acabarem simple... Mira, i com que sóc una dona, diguéssim, com tots els que estem per aquí, així, una mica, diguéssim, agosarada, què hi he trobat aquí? Espera, que no vull que se'm passi. Hi he trobat una mica d'olivada. I calla, que no sigui pas el moment de posar-li una mica d'olivada. Per què no? Té el mateix color. Bé, és un color fosc, que es confondrà bé amb el purple, amb el d'aquest plat, que és totalment, que té aquest arròs vermell i tot plegat, i et donarà una sorpresa de sabor. Diràs, ei, això què és? I aquest gust fort de l'olivada, que no hi queda gens malament aquí, llavors ara ja ho tenim, això, Jo li he posat i ja s'anirà distribuint ella mateixa. Ens permetrà rebaixar una mica la sal que hi posarem. Podem rebaixar una miqueta aquesta sal. Si no ens cal posar-hi tanta sal. Una mica sí, però molt poca, perquè això ja té molts gustos. Penseu, l'olivada, els tomàquets secs, els bolets amb escabeig, això farà que realment ja ho tinguem. Com ho acabarem? Hem posat una mica de sal i ara ja ho tenim. Ja està, és un plat d'aquells de cada dia, però que plens de sabor, perquè aquest és un plat ple de sabor. Com ho acabarem? Tinc per aquí, més que això de sèsam només, una altra vegada, que ahir també ho vaig posar, però que a més avui està més que justificat, perquè tens aquestes pancetes que de quin color són. El purple, doncs hi posarem una barreja que últimament estic fent anar molt i massa, però que realment és magnífica. Què porta aquesta barreja? Aquesta barreja porta pipes de carbassa, les panses, i a més no són només panses, ja veuràs. No són panses, són nabius secs, encara que estigueu a l'altra punta de la pantalla, encara que estigueu a l'altra banda de la pantalla, i us pugui enredar com vulgui, no ho penso fer mai en el Bornús. El Bornús és un lloc de dir veritats, perquè si no les cuines no surten. Per tant, això és nabiu i porto molts dies dient que són panses i no ho són. Són nabius, senyors, home. Diguem les veritats, com l'associació del David. Bueno, del David, jo la personalitzo, però no, és més que el David. Hi ha més gent que el David, però bueno, que la personalitzo perquè és el meu interlocutor, és la persona amb què parlo i és l'impulsor també, no? Però que... no sé què deia. Bueno, se m'han anat. Bueno, què hi porto aquí? Pipes, sèsam... Mira, a més no cal ni que ho memoritzi, perquè ho poso aquí. Vale? A veure... Bueno, semilles, ja hi són. Bueno, doncs és igual. Pipes, sèsam, nabius, pipes de girassol i pipes de carbassa. Ja està. Poso per aquí i ja ho tenim. Per tant, si recapitulem una mica, més coses havia tret, ja està. Havia tret una altra cosa purple i m'he oblidat. Però em sembla que
he fet bé d'oblidar-me. A vegades la fortuïtat t'ajuda a no fer coses reiterades. Què és? Que tenia aquí unes prunes seques, que també són bueno, són més fosques, però bueno, també hi colarien. Però no les he posat, i millor perquè ja he posat els nabius i més coses dolces aquí no hi lliguen. Per tant, és un plat super senzill, que és un saltejadet de, com us deia, de coll llombarda. Si recapitulem és quantes coses hi he posat. He posat moltes coses, però ja heu vist que ho he fet en 10 minuts. Clar, has de tenir una mica els ingredients, però ja veieu que, de fet, només ha estat la coll llombarda, l'albergínia i el fonoll, que el fonoll és cadascú fa com vol, si el posa, si no el posa, no el posa, però que són coses molt habituals, verdures. Vale? He començat amb la coll llombarda, l'albergínia i el fonoll, he donat un sacsejat, perquè l'albergínia sí que requereix que estigui ben cuita, però tant la coll llombarda com el fonoll, si queden un pèl crus, tampoc ens ha de preocupar gaire, vale? Perquè ens dona un cruixent que no està gens malament, és saborós i és agradable. L'albergínia sí que és més complicada, crua, per no dir que molt complicada crua. L'albergínia ben cuita, això amb un raig d'oli, i després he posat els 3 tirabecs, que ha sigut també per liquidar-los, allò, pam, perquè aquests saltadets són ideals per fer plats de reprofitament. Vale? I els bolets escabatxats, que li han donat que ho han fet molt interessant, 2 tomàquets secs, que també se m'ha vist el plomero perquè els tenia ja ganes de liquidar-los, i l'oli d'all i julivert, la ceba, home, si no estem al barnús, i bueno, les llavors, i escolta'm, i anar afegint-ho com un wok, i ja està. Doncs avui també, com sempre, jo no sé què em passa, hem d'anar corrents, i ara jo ja marxo perquè el dia, moltes coses, però bueno, la setmana que ve és Setmana Santa, i els dies laborables sí que vindré, dimarts i dijous. No, de fet demà també vinc. Demà també farem Barnús. No tinc ni idea de què farem, també us ho haig de dir. Però ho farem, ens trobarem. Bueno, moltes gràcies per venir, com sempre, i fins demà. Una forta abraçada a David i a totes les persones afectades per l'epilèpsia, que és una malaltia, com diu el David, que afecta a un gran nombre de població i que no la tenim no estem tan familiaritzats, i que crec que hem de fer tots aquest esforç de voler-ne saber, d'apropar-nos-hi i de col·laborar-hi tant com puguem. Bon Purple Day! Fins demà! Adéu!